Tia, no creus que el català s'està perdent molt? Sí, tens raó. Com creus que podríem conservar-lo? Podríem ensenyar a la gent de fora que la llengua principal a Catalunya és el català. També podríem fer que les famílies ensenyin el català als seus fills. L'ideal seria mantenir la nostra llengua quan parlem amb gent i no posar prejudicis donant per suposat que no se sap la nostra llengua. O promocionar la llengua arreu del món per donar-la a conèixer. S'hauria d'incloure el català a les noves tecnologies. A més, podríem fer bons doblatges en català a les pel·lícules i a les sèries. I si els estudiants de fora de Catalunya poguessin triar aprendre el català o no a les escoles? Podríem visibilitzar la cultura i les tradicions catalanes. Tenir influències catalanes a les xarxes socials. O donar a conèixer la cultura cinematogràfica catalana. Ara això faltaria posar-ho en pràctica.